espectadors i espectadores, ens trobem al circuit de Carcross de Mollerussa. Un dia fabulós. Som diumenge 18 de maig de 2014. Avui seguirem la vida de David Masoliver més a prop. Ell està disputant el Campionat d'Espanya, però avui es troba a Mollerussa en el Campionat del Català. Hola David, què tal? Estàs nerviós per aquesta prova? Aquí tenim la matxaca de turno. Amb en David acompanya la seva xicota i un seu amic Robert, el seu mecànic. Comencen els entrenos, amb el dorsal número 11 surt David. Acaba l'entrenament. David ha fet el segon millor temps. Cal repassar el cotxe per la primera màniga. Destapa-la i dóna-li la volta. Un de trenos, màniga i final. Comença la primera màniga. David es troba a la primera fila. Seguint una primera màniga molt disputada. David buscant el primer lloc. Finalment, David acaba segon en la primera màniga. David Masoliver, la gent està con vostè. Final de recte, estava així. Què, ara en 60 cent? En barret. Encara no s'ha acabat. Encara farem una mica de podio. Què, Jordi? No m'havies de trucar, tu? Sí que t'havia de trucar. Sóc greu, Toni. ¿Dónde tenéis el David? ¿Dónde está? El David, porque suena agarrado mi motor, a ver si el que piensa lo mismo que yo. Comença la segona màniga. David està a primera fila de sortida. Thank you.
David, des d'un bon principi, ha mantingut la primera posició fins al final. Una molt bona màniga per David. Vamos! Bé, ara sí, Es que esa curva es jodida, si entras por dentro tienes que entrar muy parado para mantener. En el momento que entras fuerte por dentro te vas fuera, y entras fuera tierra y ya está. Fer últims retocs en el cotxe abans de la cursa final, mirant pressions. Estem a la parrilla de sortida, David amb segona col·locació. I comença la final, una final molt disputada. David pujarà al pòdium amb segona posició. Gran dia!